Ayo. A veure, és una il·lusió estar aquí a Santa Coloma, en aquest dia ja final d'aquesta campanya que per a alguns, no? Per a mi, doncs ha estat la primera campanya nacional i us podeu imaginar doncs, que l'he viscut amb molts nervis, però també amb moltíssima, moltíssima il·lusió. El primer dia de campanya ja sabeu que vam dir que nosaltres teníem la clau. I amb aquesta clau vam obrir sortides on semblava que només hi havia obstacles. Perquè nosaltres, és veritat, no tenim els diners dels bancs ni de l'IBEX, no tenim el suport de cap grup mediàtic, ni públic ni privat, no hi ha hagut cap expresident tampoc que hagi demanat el vot per nosaltres, ni falta que fa. Aquesta campanya, és veritat, s'ha fet amb les mans de tots i totes, que és l'únic que tenim la gent comuna i la gent senzilla com nosaltres. I des d'aquí, agrair a tota aquesta gent que en un moment tan complex i tan difícil ha continuat repartint octavetes, ha continuat fent metrades, ha continuat parlant amb els seus veïns i veïnes convencent que aquest vot és el vot del progrés, però també moltíssima gent de la coordinació de comunicació, de programa, d'organització, que ha estat donant totes les hores que té el dia per poder tirar endavant aquesta campanya. El nostre esforç, el nostre treball i l'alegria de la gent senzilla, i amb aquest esforç i aquesta clau que se'ns havia donat, no només hem aconseguit superar nosaltres tots els entrebancs dels poderosos d'aquest país, hem aconseguit finalment obrir realment un nou horitzó d'esperança per a tot el país. Un horitzó que diu que Catalunya va molt més enllà dels fracassos de Puigdemont i de Mariano Rajoy. Un horitzó que mira darrere de les banderes, perquè darrere de les banderes hi ha la gent. Una bandera no és una tela amb la que amagar una meitat del país. La bandera és un símbol i per a molts és un símbol important. La bandera és un símbol que ha de ser de tots i de totes i que només uneix orgullosa quan s'aixeca per defensar la dignitat i els drets de tota la ciutadania. De tota la ciutadania! I la nostra bandera, la de tota la ciutadania, tornarà a onejar orgullosa al Palau de la Generalitat aquest dia 22, quan dins hi hagi un govern que faci el mateix que estan fent a l'edifici del davant, només a 50 passes, només 50 passes, que és on hi ha l'Ajuntament. Allà on hi ha un bon govern que no ha posat ni una sola excusa, ni una sola excusa per tenir la major inversió social de l'Estat. Allà on la prioritat és que no hi hagi gent sense casa ni cases sense gent. Allà on hi ha un govern valent que quan l'oligopoli elèctric permet que hi hagi gent que passi fred a l'hivern li diu que no, que han de complir la llei com tothom, perquè la llei no serveix per ofegar milions de persones que reclamem el nostre dret a decidir. Senyor Rajoy, senyora Arrimadas, la llei serveix per cuidar, la llei serveix per protegir, i quan les lleis no serveixen ni per cuidar ni per protegir, es canvien, perquè això és sobirania popular. Us deia que havíem obert un horitzó i només cal sentir Arrimadas parlant dia sí, dia també de nosaltres. Aquest horitzó que es va convertir en remuntada, però que nosaltres volem que no només sigui la remuntada de Catalunya en Comú Podem, volem que sigui la remuntada del país. I després d'això, de constatar que hem obert aquest nou horitzó d'esperança, han arribat els debats i el Xavi va anar al debat de la Sexta, i després el de TV3. I en aquells debats es va demostrar que no es podia parlar de Catalunya sense parlar de sanitat, sense parlar d'educació, sense parlar d'atur, sense parlar de corrupció i de treball digne, quan ja ningú no ho esperava. I tots van anar molt ràpid a buscar propostes allà on no n'hi havia, perquè és veritat que molts s'han presentat en un programa molt curt i s'han presentat en un programa molt curt perquè tenen un projecte de país molt curt també. Perquè nosaltres som els únics que sí que tenim un projecte de país per a tots. Darrere meu posa un govern de tots i de totes que té la vocació
de ser el govern per a tots i per a totes, pensin com pensin, votin a qui votin, tinguin la bandera que tinguin al seu balcó o hi tinguin només la seva roba estesa. Nosaltres no oblidem. Jo no vull oblidar qui em va dir que havia d'anar a Londres a servir cafès amb llet. Jo no em vull oblidar de les porres de l'1 d'octubre, que l'1 d'octubre no és patrimoni d'aquest partit. A veure si algú ho comença a escoltar ja d'una vegada. L'1 d'octubre és patrimoni de la ciutadania, de tota la ciutadania que va anar a blindar els col·legis electorals en nom de la democràcia. Ja n'hi ha prou de lliçons de patriotisme, home! Jo no oblido les porres de l'1 d'octubre, però tampoc oblido el nom d'aquell conseller que va enviar les porres a Plaça Catalunya el 15M. Felip Puig! No oblido el teu nom! I diumenge sabem que va guanyar Xavi Domènech, però va passar una cosa encara molt més important, que va guanyar la gent. Quan els vells blocs s'esquerden, guanya la gent. Quan parlem de blindar els drets socials, guanya la gent. Quan parlem d'una conselleria d'igualtat, guanyem les dones. Quan parlem d'acabar amb l'atur juvenil, guanya el futur del nostre país. No s'avança nacionalment si no s'avança socialment. Volem posar en marxa la Catalunya de la gent i només hi ha un motor per fer-ho, que és cadascun i cadascuna de nosaltres. Catalunya no l'aixequen ni l'aixecaran els que defrauden, els que han robat o els que fa anys i anys que viuen de privilegis. Catalunya l'aixequen cada dia els treballadors, les treballadores, els estudiants, els autònoms, les petites i les mitjanes empreses, les dones que fan totes les feines invisibles allà on aquest mal govern no posa diners. Som nosaltres qui aixeca el país. No l'aixequen senyors amb corbata ni tampoc amb trajo. Som nosaltres. I avui som aquí, a 2 dies de les eleccions, ens les que ens mereixem un nou temps per a Catalunya, per a totes aquestes persones que l'empenyen i la volen veure avançar. Un nou temps d'honestedat. Mireu la cara del Xavier Domènech, és l'honestedat en persona. Xavier Domènech, l'únic candidat que governarà per a tots i per a totes. Que és veritat. Un nou temps de compromís amb gent que sap molt bé què és patir la crisi a les seves carns. Allò que li ha passat al país ens ha passat a nosaltres. Gent preparada també per garantir els drets de tots i de totes. Un nou temps per deixar enrere la Catalunya en blanc i en negre de la senyora Arrimadas, però també del senyor Puigdemont. Un nou temps per recuperar la dignitat, no només de les nostres institucions, un nou temps de dignitat a cada casa d'aquest país on ningú tingui mai més por de no poder pagar el rebut de la seva llum, de no poder pagar el lloguer, de no poder pagar la universitat dels seus fills i filles. Un nou temps que ens mereixem, que serà un impuls democràtic no només per Catalunya, sinó també per obrir tots els candaus del règim del 78 a l'estat espanyol. Un nou temps que tenim a tocar amb aquesta papereta que posa el nom de Xavier Domènech. I per posar-vos un exemple de que ho tenim tan a tocar, us vull explicar una anècdota. Ja sé que sonarà potser invenció, però és ben real, m'ha passat aquest matí. Jo vaig últimament cada matí a la bodega Joan, del carrer Rosselló, on hi ha uns avis que es reuneixen, jo diria que gairebé cada dia, a la taula del costat. I avui un d'aquells avis s'ha apropat a mi i m'ha donat aquest sobre. El porto aquí, eh? Aquest sobre. I m'ha dit, Elisenda, sabia el meu nom, Elisenda, en aquest sobre he posat totes les paperetes que no utilitzaré el 21 de desembre. M'ha dit, la vostra l'he deixat a casa. M'ha dit, Catalunya vol canvi. També m'ha dit, pujareu. Però em quedo millor amb això de Catalunya vol canvi. Catalunya vol canvi. I només hi ha una papereta que permetrà sortir del bloqueig i fer real aquest canvi per a tots i per a totes. Fer real aquest horitzó que imagina la majoria política del nostre país. La majoria política que li aixafarà els plans a la senyora Arrimadas,
que treballarà perquè Puigdemont reculli la seva acta de diputat, que treballarà perquè Puigdemont reculli la seva acta de diputat, però que convertirà l'austeritat de Convergència i del PDeCAT en un malson del passat. La majoria política... La majoria política que va posar fi al bipartidisme quan deien que no es podia, que no hi havia alternativa, la majoria política que governa l'Ajuntament de Barcelona quan van dir que una candidatura alternativa que entrés a l'Ajuntament de Barcelona sembraria el caos, allò no va passar, la que va néixer dient que sí se puede, la que va néixer també que tenim dret a decidir sobre tot allò que afecta les nostres vides, sobre tot allò que afecta les nostres vides, aquesta majoria política que estic convençuda que tornarà a desbordar dijous totes les etiquetes i farà saltar pels aires totes les enquestes que ens hem hagut d'empassar tot aquest temps. S'ha acabat el temps dels blocs a Catalunya. S'ha acabat el temps de les excuses, s'ha acabat el temps de les amenaces. El vot de Catalunya en Comú Podem és el vot de l'esperança, és el vot del catalanisme popular, és el vot que recuperarà les institucions de les urpes de Rajoy, però també de l'austeritat de Puigdemont per posar-les per fi al servei de tots i totes perquè ens ho mereixem. Així que jo només... Volia dir que aquesta candidatura està plena de gent comuna i que moltes, com jo, no hauríem fet mai el pas, no hauríem fet mai el pas si no ens hagués estirat una persona com és Xavier Domènech, però també un referent com és Ada Colau. Mai hauria pensat que podria estar al costat de persones com vosaltres.